Hola, què tal? Benvinguts a un nou Taquilla Inversa. Avui us descobrirem una banda de Sant Boi que dissabte arriba al Depo per presentar el seu llarga durada. Ells són Chet i el disc porta per títol Calidoscopi. Els podrem escoltar avui al Taquilla Inversa. També visitarem l'exposició col·lectiva de Contorn Urbano que repassa tot un any del projecte 12+1 de la Torrassa i coneixerem Alba Moca, justament l'artista que aquest mes participa en el projecte. I acabarem amb Hospitalet Gastronòmic, que ens porta a conèixer Vins al Quadrat. Comencem! Calidoscopi és el primer llarga durada de Chet, una banda d'indie folk de Sant Boi que aquest dissabte passa pel Depo amb un directe elegant i que ens transporta al seu univers propi, introspectiu i alhora crític amb el món que els envolta. Així és Calidoscopi, un treball en el qual cada un dels instruments té el seu pes i cada arranjament pren un sentit. Chet comencen ara la seva gira presentació després de guanyar el Premi Joventut Sona Nou i l'Estrena't 2017. Només ens queda cantar, cantar com si ens hi anés. Doncs avui al Taquilla Inversa ens acompanyen dos dels integrants dels Chet, la Olalla Wallin i el Toni Jiménez. Bona tarda, què tal, bona tarda. Com estem? Calidoscopi és el vostre primer disc, de seguida en parlem, però abans a mi m'agradaria que ens expliquessi una miqueta a veure qui sou, com va començar aquest projecte, el Chet, com comença això, el Chet? Bueno, el Chet comença un dia que coneixem el Toni, el David i jo, que és el contrabaixista. Bueno, això comença per mi, no? Però ell ja porta... Després ell, val. Sí, ja té la seva història anterior. Val, primer teva, vinga. I, bueno, un dia ens coneixem i... perquè ell volia fer un projecte de banda. I, bueno, millor que ho expliquis tu, no? Bueno, vull dir... Sí, a veure, vinga, Toni, com comença això? Que parlaves més tu, sí, eh? Sí. Però... Com comença això, Toni, vinga. No, jo ja portava uns anys amb el meu projecte, Toni Jiménez, no? I, bueno, era un impàs allà que no estaven passant gaires coses. I en un concert a Sant Boi, justament, estaven tocant l'Olalla i el David amb un altre projecte. Va acabar el concert i vam xerrar una mica i tal, i vaig dir si volíem quedar per mirar les meves cançons, el contrabaix i violí i tal. Bueno, primer va ser només el contrabaix i després un altre dia li vam dir a la meva. Però, bueno, va sorgir tot molt espontani i tal, i llavors teníem també l'Oriol, que ja venia tocant el piano amb mi feia temps. I va canviar de projecte, va ser una cosa, va agafar un altre aire tot i per això vam canviar el nom del projecte i quan vam gravar les primeres maquetes ho vam fer amb el Roger, que al final li va agradar el projecte i tal i es va quedar a la banda. El nom de Chet, té alguna relació amb Chet Baker, que és aquest músic, no, de jazz nord-americà, o d'on ve això? Bueno, ve en referència a Chet Baker, perquè els concerts que encara érem ell, o sigui, la seva banda de cantautor, un dia vam fer un concert d'Alicatessen a la fàbrica d'Am, i bueno, abans de sortir, pues, no sé, ens va sortir... Bueno, havíem vist el documental de Let's Get Lost, de Chet Baker, i en aquell moment estàvem bastant flipats, perquè bueno, ens va agradar molt, i real sortir de escenari i vinga, un, dos, tres, Chet. Va sortir. Després, quan et va presentar el Sona Nou i necessitàvem el nom de grup, vam estar pensant i, hòstia, aquest en representa, no? Bueno, és una paraula que, un nom que sona bé, no? Que té poques lletres i... A posteriori ens hem adonat que igual no era tan bona idea, perquè per busques Chet, sí, i el primer que et surt és Chet Baker, Chet Faker, i ja, bueno, ara... I vosaltres sortiu més avall. Sí, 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 bueno, sí, t'has d'anar baixant, però... Hem de petar encara. Sí, sí. Però bueno, home, com... sou molt joves. Dèiem que vau ser els guanyadors del Premi Joventut del Sona Nou el 2016, i després, gràcies a això, vau poder gravar el vostre primer EP, no? Mm. Plans. Expliqueu una miqueta com va anar això, aquesta participació, i si us esperàveu poder guanyar un premi al Sona Nou. Va anar tot molt sobre la marxa, no? Perquè sí. Va ser ajuntar-nos per tocar, gravar les primeres maquetes. El Roger va ser el que va dir, per què no presento tres temes al Sona Nou? I això em sona de final, sí, del Sona Nou. I, bueno, presentem, i va ser els últims dies, no? Sí, quedava, vam presentar l'últim dia, vam anar passant fases, i clar, com no teníem bateria, va venir el Roger amb nosaltres. I al final va venir tot el concurs, i al final ja es va quedar la banda. I després vam gravar l'EP, també a l'estudi del Roger, que és un preàmbul del disc, perquè tres de les quatre de l'EP surten aquí en el... Clar, realment aquest disc podria, o sigui, ja estava
fent-se abans, però clar, el premi, sí, el premi de joventut era gravar l'EP, llavors havia de sortir l'EP. L'EP primer i després, el disc aquest, Calidoscopi, que explica'm una miqueta a veure el títol, per exemple, Calidoscopi, què fa relació? Pues seria... ve d'una cançó que es diu Calidoscopio, que no va entrar al disc, que ens agrada molt, però no sé per què al final no ha entrat, i era una mena d'homenatge a aquella cançó que s'ha quedat fora, no? I a més, ens agradava la paraula perquè un calidoscopi no pot, segons com miris, segons la llum, segons els sentiments, segons la teva percepció, pot donar a entendre unes coses, pots percebre unes altres, i el disc té cançons de diverses temàtiques, hi ha algunes que són més pop, hi ha algunes que són més mitjos temps, així lentes i tal, creien que li quedava bé. I quina seria, això una mica relacionat amb el que tu dius, no? La vostra essència, quina seria per això? Què us definiria com a grup? Com a grup? És que som molt eclèctics, és molt complicat, però som melancòlics. Melancòlics. Sí, jo crec que som melancòlics. Sí, les vostres cançons són així. Destilen una mica de melancolia. És que la cosa és que tots els membres del grup són bastant diferents i també tenim influències musicals molt diferents, no? Però sí, al final, d'una de les coses que tenim en comú, no potser com a personalitat, perquè cadascú té la seva, no? Però sí que la música acaba... Però tampoc tant, perquè hi ha algunes que també són més animades, no? I més... Dèiem que en el disc veu del country folk americà, no? Folk dels països nòrdics, també hi ha bossa nova, jazz, és el que tu dius, no? És aquesta mescla que respon una mica a això, no? Que cadascú té les seves influències. Sí. Quines serien les vostres, per exemple, en concret? Nosaltres som els que més... i amb el teclista, No sé, per exemple, José González, Damian Rice, ara estem escoltant molt Andy Schauf. Què més? No sé, és que a mi m'encanta un violinista que es diu Andrew Bird, que també que fa amb el violí pop, folk, i porta altres terrenys, així que a mi m'ha inspirat molt per fer algunes coses de... Hi ha temes en català, també hi ha alguns temes en castellà, no? El pasante del arte, la professora de latín, el escondite, aquesta mescla d'idiomes, a què es deuria? Pues al calidoscopi. perquè som bilingües i ens agrada la música en català i en castellà, i no sé, no veiem... ens ha sortit fer-ho així. Creiem que és el que més ens representa. No, i a part que neixen així les cançons, algunes que ja surten de natural en català, t'has en castellà, una frase i ja d'aquí ja surt la cançó. Canviar-la no la pots canviar. Si tu tens una idea en un idioma, és una mica difícil després traduir-la, perquè es notaria més a la traducció. Lost in translation. Sí. Escolteu-me, us veurem el dissabte al Depo. Parleu-me de com és un concert, un directe vostre. Com seria? Què es trobarà la gent? Bueno. Es trobarà bastant el que hi ha al disc. Sí. O sigui, són bastant... no està massa sobreproduït. Vull dir, el que hi ha és com toquem. Vam voler no sobreproduir el disc perquè el directe fos bastant real, fidel. Sí. Ara últimament, quan si és una sala com Déu mar, no és que el Depo no ho sigui, però és un altre rotllo, és més rotllo bareto, més rotllo sala petita. Per la presentació, per exemple, vam fer un muntatge de projeccions, amb llums i tal, va ser molt guapo. Al Depo, per exemple, anem a Trio i farem la versió més intimista, no?, de Chet. Molt bé. Sí. Doncs escolta, i a partir d'ara què? Promocionar el disc, no?, m'imagino, i anar buscant bolos, no? I no sé si ja treballant en un futur segon disc o què? Bueno, això sempre, sempre estem... Sempre esteu composant. Sí, sempre estem treballant. Bueno, de moment ha acabat... Sí, de moment... Perquè queden coses encara del primer disc a veure. Estem acabant de fer un videoclip, que estem fent nosaltres, bàsicament, que és així, rotllo, com el definiries? És amb titelles, però amb titelles de... En dos dimensions. En dos dimensions. Llavors això s'ha gravat... Hem fet els decorats nosaltres... Sí, però és que portem 3 mesos fent-ho. Sí, és de la cançó del Pasante de Arte, la professora de latín. I hi ha escenes que les han hagut de gravar 10 persones alhora davant d'una càmera, i la càmera no es movia, només es mouen
l'escenari. I un que fa de mar, l'altre fa de barqueta, l'altre de passante... Molt bé, estarem atents, ja veureu, estarem atents, doncs, a veure quan surti i ja, ja el posarem pels nostres espectadors. Moltíssimes gràcies per haver vingut i ens veiem al Depo dissabte. Molt que bé. Vagi molt bé. I ara us deixem amb més propostes musicals de cara a aquests dies a la nostra ciutat. Puedo vivir agazapado en la niebla. El cantant de Los Madison, Chechu Altuve, continua el seu projecte en solitari i torna a l'Oncle Jack aquest divendres amb un disc gravat pràcticament en directe, amb sons folk i lletres contundents, Tras el huracán. Sobrevivir al paso del tiempo, mejorar como el vino, con la edad rechazar las puertas del cielo, por quedarme y hacer. Vienes con tu luz a iluminarlo todo, vienes, vienes sin saberlo tú. No ens movem de l'Oncle perquè un dia més tard, dissabte, hi trobareu a Fito Mansilla. Aquest cantautor madrileny ve amb el seu últim treball sota el braç, La memòria incendiària. No se hagué del trance un corazón, corazón. No he dejado de pensar en ti. Desde que supe que estabas aquí. Me gustaría darte la mano. El Festival Barnasants segueix el seu camí. Aquest diumenge a l'Auditori Barrades hi trobareu a Joaquín Carbonell i El Carbón i la Rosa, un disc que el consagra com a sòlid cantautor, poètic i compromès i on es poden veure les influències de Brassens, de Leonard Cohen i també de Peret i Jorge Negrete. De piedra sorda, de piedras sordas y de espinos, me gustaría darte el mar. Els creadors del funk andalús, la banda O Funquillo, celebren els seus 20 anys de carrera aquest divendres a la Salamandra. El grup, que es va formar el 1998, va revolucionar els budells del funk, el rock i el metal a Espanya amb el seu primer llarga durada. El van seguir 4 treballs més i el 2016 la banda es va dissoldre. Ara, O Funquillo reapareix amb la seva formació original per celebrar 20 anys de trajectòria musical. I acabem amb Reincidentes, també a la Salamandra. La banda de punk rock arriba a l'Hospitalet amb el seu últim disc, Vergüenza. Reírse del pasado, chorradas en un tuit, una canción directa. Terrorismo. Burlarse del monarca, meterse con la iglesia o con la guardia civil. Terrorismo. Se dieron cuenta del peligro, volaron por los aires la salida, borraron cualquier rastro del delito, quisieron acabar con nuestras vidas, creían que lo habían conseguido, pero no era tan fácil deshacerse de una profesional del escapismo. Especialista en esconderse. Y así tú y yo cruzamos la frontera para huir de allí, como dos naves fuera de control, atravesando el fuego cruzado.
llegamos hasta el punto de extracción. Las lanchas arrancaron el motor. Nos despedimos casi sin mirarnos. Después de deambular por carretera, con móvil nuevo y pasaporte falso, un piso silencioso en las afueras, coartada para la noche de autos, y sentiré nostalgia de aeropuerto, se activarán de nuevo los resortes, esperaré impaciente todo el tiempo. Esa llamada oculta en plena noche me esperarás en aquel club de jazz de Nueva York, allí donde solíamos volar al ritmo de trompeta de Chet Baker en Central Park. Me explicarás nuestra última misión. Suplantaremos nuestra identidad en un estudio con vistas al parque, y ya no habrá razón para salir corriendo hacia cualquier otra parte. Serás la profesora de latín y yo el joven pasante de arte. Aquesta setmana, des de la Biblioteca de Bellvitge, us vull recomanar aquesta pel·lícula que es diu La Buena Mentira. És molt maca, és molt impactant, a mi em va agradar molt perquè tracta dels problemes que ara veiem, per desgràcia, dels refugiats, no? Com han de fugir de la seva terra per causa de la guerra. I a vegades nosaltres aquí es queixem per res i quan els veritables problemes i greus són els que estan patint aquesta gent. I està basat en un fet real i també és quan ells poden fugir del Sudan i van als Estats Units i troben una noia que és treballadora social, que és una mica així per sota, no? Però quan coneix la història d'aquests nois, la seva vida canvia i pren més en sèrio la seva tasca per ajudar aquesta gent que tant ho necessiten. L'Hospitalet s'ha convertit en una ciutat referència del muralisme gràcies a la capacitat de generar projectes de la Fundació Contorno Urbano. La setmana passada van inaugurar al Centre d'Article Sala una exposició col·lectiva que recull els processos de documentació dels artistes participants a la segona edició del projecte 12+1. Mentrestant, a l'exterior, l'artista Alba Moca era l'encarregat de pintar el mural de la sortida del metro de la Torrassa d'aquest mes de febrer. És el segon artista de la tercera edició del projecte 12+1. Tots els artistes que han pintat en el projecte 12+1 durant l'any 2017, de gener a desembre, exposen aquí dintre tant el que ha passat a les parets com a la seva feina d'estudi. Vull dir, quadres, il·lustracions, escultures, tenim una miqueta per veure les dues vessants de l'artista, tant la de carrer, que la podem veure, com la feina d'estudi, que també és interessant de veure. La gent del graffiti, suposo que és a l'inversa, no? Que els ajuda a que després d'haver pintat a un mur, a part de que no els esborrin al minut zero, després valorar-ho a una galeria com és això, que és el Tecla Sala, un lloc com aquest, que és impressionant. A mi m'ha passat al revés, no? Jo sóc més d'estudi, no tant de mur, llavors m'ha anat molt bé treure-ho al carrer per fer aquest canvi d'escala i pintar tan gros, que m'encanta pintar cada vegada més gran i, clar, l'estudi se'm queda petit. Para el 12+1 vi la convocatòria en internet. Y es un muro que yo siempre cuando pasaba por aquí me encantaba y ojalá se pudiera pintar, y cuando vi la convocatoria no me lo pensé. Y bueno, la galería está increíble, también participar aquí era un sueño hecho realidad.
Doncs per mi ha sigut una experiència superpositiva perquè jo no sóc artista urbana, no vinc del món del graffiti ni res, jo em dedico a l'art contemporani, més a dins, no? A galeria o espai expositiu. I això formava part d'una descontextualització, d'una peça descontextualitzada d'una exposició que tenia a Sant Cugat. Llavors, les peces que tinc aquí avui formen part d'aquesta exposició que hi havia a Sant Cugat i vaig aprofitar el mur com per fer un deslocalitzat. Doncs tenir una peça que sortís al carrer i que no estigués a dins de la galeria. La veritat és que el nivell dels artistes i la varietat que tenim dintre del projecte el fa un projecte atractiu i les condicions que oferim als artistes el fa un projecte atractiu perquè es presentin tant nacionals com internacionals i cada vegada estem tenint gent més de fora de Catalunya que està vinguent aquí a participar al projecte, que també és interessant fer aquest intercanvi i que vingui gent expressament a voler participar aquí, que venen des d'Itàlia o des de Polònia o des de l'altra punta del país. El mural lo que habla un poco de la idea de volver a lo más a lo animal, a lo primitivo. Viendo en el mundo en el que vivimos, en esta ilusión colectiva en la que vivimos, pues quizá a veces no estoy muy de acuerdo. Siempre intento cuestionar todo lo que veo. Sabiendo lo que ya existe, pues intento crear yo mi propio imaginario. Es un poco una forma de dar la posibilidad de todos podemos crear nuestra propia realidad. Estamos todos muy marcados, muy controlados. Parece que todos sentimos y disfrutamos de las mismas experiencias, pues quizá los animales tienen otra forma de ver las cosas, de sentir. Intento hacer figuras muy simples que se puedan entender o no. Tiene bastante de onírico, de surrealismo y no sé, pues me nutro de todo tipo de referencias de visuales tipo, no sé, Bauhaus, mucha ilustración. Vengo del mundo del diseño gráfico, entonces creo que tiene bastante de diseño gráfico. Al venir del diseño gráfico y de la ilustración, pues trabajaba para distintos estudios de diseño como freelance y en un momento dado empezamos a trabajar en murales como decoración de interiores y fue cuando empecé a sentirme cómodo en el mundo del muralismo. A partir de quizá de un viaje que tuve por todo Sudamérica, tuve la oportunidad de empezar a pintar en un sitio, en otro, y a creer que podría ganarme la vida de esta forma. Y la verdad que me siento cómodo en muchos formatos, pero el mural es uno de ellos y es como una especie de droga que necesitas. Cuanto más grande sea el mural, incluso más cómodo te sientes. Si sabéis algo sobre todo lo que ocurrió. Comencem el repàs a les estrenes de cinema d'aquesta setmana amb La forma de l'agua, de Guillermo del Toro. Un film que acumula fins a 13 nominacions a la gala dels Premis Òscar i que va guanyar el Globus d'Or al millor director i a la millor banda sonora. La protagonista és Elisa, una jove noia muda que treballa com a conserge en un laboratori als anys 60, en plena Guerra Freda. Allà s'enamora d'un home amfibi que es troba reclòs. La forma de l'agua és, alhora, monstruosa i poètica. Este es el recurso más delicado jamás custodiado en este centro. Por última vez, ¿dónde está? Oiga usted. ¡Siéntese! ¡Dónde! Va por ti. Vete y llévate a la criatura contigo. Oye, mamá, tengo invitados en casa. ¿Te puedo llamar luego? The Party arriba també a la gran pantalla, una comèdia negra plena de girs narratius i que dispara arreu. Christine Scott Thomas es posa a la pell d'una dona que acaba de ser nomenada ministra de govern i els seus amics fan una festa per celebrar-ho. El que comença com una festa acabarà de la forma més inesperada. Gràcies.
Nunca había visto nada como esto. ¿En qué trabajabas? Trabajo en finanzas. Oh. Lo compartimos todo. ¿Todo? ¿Todo? Me dan náuseas. Tanta energía negativa femenina. ¿Sabes qué me alucina de ti? No lo sé, soy bastante alucinante. Steve Carrell, Bryan Cranston i Lawrence Fishburne protagonitzen La última bandera, una comèdia dramàtica amb tres veterans de la Guerra del Vietnam que es reuneixen per enterrar el fill d'un d'ells que ha mort en combat durant el primer any de la Guerra d'Iraq. La última bandera està plantejada com a seqüela de L'último deber, un film del 1973 protagonitzat per Jack Nicholson. Servimos en el ejército con vuestro pastor. No los he visto en décadas. Representan una época oscura de mi vida. Lo mandaron a un desierto de mala muerte. ¿Por qué? Me lo llevo a casa. Si hay un minuto que no sea demasiado espantoso, quiero disfrutarlo. Su santidad apenas puede andar. ¿Listos para una aventura? ¡Vamos! Te preocupas demasiado. Por eso tienes esas canas. ¿Puedes resistirte a un tío con este uniforme? No creo que pueda. He visto hombres construyendo armas que no podía ni imaginar. Acabem amb Black Panther, catalogada per alguns crítics com el millor film de la Marvel fins al moment. Explica la història de T'Challa, que torna a casa després dels fets transcorreguts a Capitán America Civil War. Casa seva és Wakanda, una nació aïllada i molt avançada tecnològicament. Allà es trobarà amb un vell enemic qui l'arrossegarà a un conflicte que posa en perill el destí de Wakanda i de tot el món. Hijo mío, es tu momento. Tienes que decidir qué clase de rey vas a ser. No te quedes parado. Nunca me quedo parado. Estamos ante un nuevo mundo. ¡Lo voy a quemar todo! Lo que ocurra ahora va a determinar lo que le ocurra al resto del mundo. Ara és moment per anar a descobrir la riquesa gastronòmica de l'Hospitalet. Aquest mes us portem a conèixer Vins al Quadrat, una bodega de vins excepcional on podreu degustar platillos i fer cates. Si us deixeu assessorar pels seus propietaris, en Sam i en Joan, segur que l'encerteu a l'hora de triar un bon vi. En David Benítez, Hospitalet Gastronòmic, ha pogut parlar amb ells. Avui ens trobem al Vins al Quadrat, un bar a vins ubicat al barri del centre, i parlarem amb el Sam i amb el Joan, els seus propietaris. Hola, hola, David. Què tal? Com estem? Benvingut. Gràcies. Per començar, explica'm una miqueta què és Vins al Quadrat. Comences tu? Bueno, Vins al Quadrat és una mica la, una projecció de, bueno, de les nostres sensacions envers el món del vi, no? El que intentem a Vins al Quadrat és apropar el vi al, al consumidor final. Ja sigui a través de la botiga, a través de les degustacions i altres activitats que fem. Això t'anava a dir, com a local, què sou? Una distribuïdora? Teniu... Bé, nosaltres tenim tres vies. Una seria el que seria la botiga. Després tenim el que per nosaltres va ser el projecte inicial i el que hi apostem més fort, que és la distribució. I després tenim l'espai de barba, que considerem que era la millor manera com per acabar d'explotar el món del vi, sobretot al barri. Què t'anava a dir? És complicat el tema del vi? Perquè l'Hospitalet, bueno, és més aviat una ciutat potser més de cervesa, o és un producte d'un consum més elevat. El vi, com el porteu? Home, jo crec que és una cosa que està una mica de moda, el que passa que encara ens queda molta feina per fer. I sobretot el tema de que la gent entengui el perquè de tantes coses envers el món del vi. No és com una beguda qualsevol, no és un refresc, no és una cosa immediata. És una cosa per mi molt cultural també, per nosaltres, amb molta emoció, amb molt de sentiment sobretot. Llavors és una cosa que has d'exportar molt a la gent i que la gent ho ha de captar. Llavors és una feina lenta. Però és la vostra missió, no? Una mica educar-nos a la gent que no, que desconeixem una mica aquest món. Sí, a veure, clar, és la nostra feina. El que passa que també és veritat que no és una qüestió de barri ni una qüestió d'Hospitalet, és una qüestió a nivell nacional. A Espanya estem dintre dels països elaboradors de vi on menys consum hi ha, no?, d'Europa. I és una cosa que dius, sembla una paradoja, no?, però dius, ostres, tenim vi, molt de vi, l'exportació funciona molt, però el consum intern és molt baix. El consum, una mica el que deia el Sant, la cultura, el coneixement, una mica de tot, no?
A quin tipus de públic teniu? O sigui, gent jove... Bé, potser una mica de tot, no? Sí, tenim sí, la gent jove que li agrada tastar, li agrada conèixer coses diferents, li agrada deixar-se aconsellar, innovar, i després tenim pues, gent pues, de certa edat ja que va a tiro fijo, que li agrada aquestes coses o les altres. Però sí, és un ventall bastant ampli. De... Vosaltres veniu del món de la gastronomia, però de llocs una miqueta diferents, no? Cadascú. Sí, bueno, jo vinc del món de la distribució. Jo he estat treballant molts anys amb empreses a nivell de distribució i bueno, el Sam sí que ve de, més de restauració, de treballar a la sala. Dos mons diferents, però al final que conflueixen, no? Conflueixen, sí, al final va tot a parar el mateix. Sí, sí. De les cates, feu cates? Fem cates que acaben sent festes grecoromanes. Una petita festa, no? Perquè si al món del vi no li posem alegria, de fet, jo sempre penso que el món del vi o una copa de vi és per reunir-te, per passar-t'ho bé, per deixar de patir l'estrès i sobretot per gaudir. Llavors, les cates sí que les fem amb una persona doncs, una miqueta professional, amb la qual ja ve el celler, ens expliquen les terres, ens expliquen les varietats i després doncs, ja sí que la cosa... Jo he estat alguna cata aquí i he dit que enhorabona. És alegria, però també és una miqueta doncs, això del que parlàvem, d'educar la gent, de sí, transmetre els coneixements. Intentes que hi hagi aquesta part més de formació o més professional i després, lògicament, doncs, bueno, que la gent conforme ve a disfrutar... Conforme va avançant la cata, la gent doncs, és més sí, alegre, no? També? Ve a disfrutar. Sobretot al final. Al final la gent és molt alegre i li agraden tots els vins. Perfecte. A nivell de vins, què teniu aquí? Quins són els vins que potser treballeu més? Els vins de tot el món? Vins més catalans? A veure, nosaltres aquí a la botiga tenim una miqueta de tot. Sí que és veritat que hi ha un percentatge molt alt de producte de proximitat, de vi català, i després bueno, tenim també d'altres zones, i també tenim de França, tenim d'Itàlia, però sí que potser el 60-70% dels vins són catalans. Sobretot treballem amb productors molt petitets, amb coses molt rebuscadetes, per dir sí, alguna cosa. Doncs no ens acaba d'agradar tampoc un producte massa estàndard. De fet, quan vam començar el projecte vam dir que a la tenda ens arriscaríem a tenir el que a nosaltres ens agrada. A vegades no és el que més es ven, però sí que és el que més creiem. No és el més comercial, no? Potser no, és un... no, perquè molta gent entra i ens diu hòsties, és que no coneixem res. Bueno, doncs d'això es tracta, no? De conèixer altres coses, sobretot de petits viticultors o grans, segons de què parlem, però d'apostes arriscades, d'apostes que a nosaltres ens agraden molt i nosaltres hi traiem doncs, molt de sentiment. Llavors, per nosaltres és la manera de treballar, creure'ns un producte o creure'ns una persona, perquè no oblidem que darrere d'un vi hi ha una persona, això està clar. Sí, al final també l'èmfasi és diferent, perquè normalment coneixem a tots els productors dels vins que tenim, o a gairebé tots, i també ho vens d'una altra manera, no? Perquè els has visitat, saps com funcionen... Ho vius més tot, sí, no? És més... Sí. I això també ho intentes transmetre al client, no? Quan venen i diuen, hòstia, això què tal, no? I, doncs, mira, doncs, ho fan així, d'aquesta manera, o treballen en biodinàmica, o treballen de manera ecològica... Al final són coses I que... I noteu una evolució del client, de dir, hòstia, aquest tio va venir fa un any i ara doncs, ja va aprenent més coses, i ja és una miqueta més... Sí, sí, al final també generes adeptes, no? I la gent ja no, sí, ja no té ganes de discutir, jo vull això, no? Doncs tastarem això. Jo sempre vegades... que he vingut aquí, Sam, què em veig? Ja són molts anys de relació, jo també porto molts anys a l'hostaleria. Sí, a qui li agrada al final pren el que d'alguna manera nosaltres li diem. No? Home, acostumeu a acceptar, sí. També ho dic que ens sembla... Bueno, de vegades no, de vegades obliguem a que la gent tasti coses que sé que no els agradaran, o que sabem que no els agradaran, però que de fet és important que la gent també conegui coses que no agraden. Doncs perfecte, doncs que tingueu molta sort en aquesta empresa del vi i que continueu educant-nos una miqueta. Casa teva, Papulis. Molt bé, gràcies. Gràcies, sobretot. Merci. Toca acomiadar-nos i ho fem amb les tres instantànies de la ciutat que ens han seleccionat al seu perfil d'Instagram els companys d'Insta l'Hospitalet. No oblideu etiquetar-los quan capteu moments amb la vostra càmera o el telèfon mòbil. Nosaltres ho deixem aquí. Ens retrobem la setmana que ve. Fins llavors podeu tornar a veure aquest programa i més continguts al web dels mitjans de comunicació de l'Hospitalet, lelacdigital.cat, i també ens podeu seguir a les xarxes socials. A reveure, que vagi bé.
Thank you.